catalans i catalanes, el que jo voldria demanar-vos és que us féssiu voluntaris o col·laboradors de Help Catalonia. Com tots sabeu, en aquest país, entre tots hem de sumar. Entre tots hem de fer una miqueta més, perquè aquest país no és un país normal. I per això necessitem la teva ajuda. Ja sé, hi ha moltes associacions, hi ha molta gent que treballa per aconseguir la llibertat d'aquest país, i Help Catalonia n'és una d'elles. I no us demana diners, no us demana que us associeu, demana voluntariat, col·laboradors. Suc de voluntariat, la força humana, que en definitiva és la que en aquest país ens ha de portar algun dia a la seva llibertat. Per tant, col·laboreu amb Help Catalonia i entre tots aconseguirem una Catalunya lliure. Salut!